Hi havia una vegada un tal senyor Carnestoltes i una tal senyora Coroma. El senyor Carnestoltes era molt divertit, bromista i molt mal educat. La senyora Coroma era molt avorrida, seca i aferrada. Un dia en Carnestoltes s'avorria i va decidir disfressar-se de rei, es va posar la corona i va sortir al carrer cridant. Habitants, tants, i habitantes, tantes, de l'escola de la Salle d'Inca, vos duc 10 manaments. El primer, l'he apuntat un altre paper, i el segon l'he posat no sé on. Bé, en conclusió, com que jo som el rei Carnestoltes, man i ordena. Disbauxa! Ja podeu dansar, fer festa i cantar fins a rebentar. Sortiu al carrer i començau a ballar. Disfressau-vos, cridau, votau i menjau i bebeu per recuperar forces. I com que jo puc mandar, dilluns heu de dur un calcetí de cada color. Dimarts, també els calcetins i engalanau el vostre cap. Dimecres, duix els calcetins, el cap engalanat i un davantal. Dijous, en tot posat i la cara decorada. I vendré, i vos veuré, i si no me feu cas, vos faré cantar i ballar fins a caure desmaiats. I la jaia, tota enfadada, deia: Rieu i mengeu i gastau, que quan tingueu la gelera buida, a mi em plorareu. però això ja és una altra història.